Hola, què tal? Bona tarda. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha finalitzat aquest migdia tot un seguit de mobilitzacions que han durat 24 hores amb diversos tancaments d'oficines del BBVA. Amb aquestes accions, els membres de la PA volien pressionar el banc i alhora donar suport a les reivindicacions d'un dels seus membres que vol negociar una dació en pagament del seu pis. Una representació de la plataforma ha passat la nit tancada a la sucursal del Portal de Sant Roc. Ampliem detalls de tot plegat, ho farem després d'escoltar i de sentir també les notícies més destacades d'aquesta jornada. Ho fem en el següent sumari. S'ha acabat la moratòria d'un any per concedir llicències d'activitat i d'obres per la creació de nous centres de culte. L'Ajuntament aposta ara per situar-los en la trama urbana de forma dispersa i prioritzant els tamanys mitjans. El president del Terrassa qualifica la temporada d'excel·lent, tot i quedar eliminat del play-off. Jesús Fernández demana el suport de la ciutat per mirar més amunt. 6 nens o nenes que participen als clubs de lectura infantils que es fan a les biblioteques de la ciutat llegiran el pregó de la Festa Major. El text es titularà «Tinc un somni». Desenes de persones integrants de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa han ocupat en les darreres hores diverses oficines del BBVA del centre de la ciutat. La mobilització va començar ahir dimarts en la sucursal que l'entitat financera té al Portal de Sant Roc i ha continuat avui dimecres amb d'altres. La protesta ha durat 24 hores perquè aquest mateix migdia ja han abandonat els tancaments. Una representació de la plataforma havia fet nit a la mateixa sucursal del Banc del Portal de Sant Roc. Amb aquestes accions, els membres de la PA volien pressionar el banc i alhora donar suport a les reivindicacions d'un dels seus membres que vol negociar una dació en pagament del seu pis. La plataforma ha demanat una reunió de negociació amb el BBVA per solucionar el cas que afecta un jove de 34 anys. L'afectat reclama que el banc no inclogui a la seva mare en l'operació a través d'un crèdit hipotecari. Canviem de tema. L'exministre d'Exteriors, Miguel Ángel Moratinos, ha estat a la nostra ciutat aquest dimarts per commemorar el Dia d'Europa en l'acte institucional de Terrassa. D'entre altres coses, Moratinos ha exposat els principals reptes als quals s'enfronta Europa. Europa ha sacrificat la política per l'economia, rescatant països i bancs en detriment de l'estat del benestar. És la crítica que ha fet l'exministre d'Afers Exteriors, Miguel Ángel Moratinos, en una conferència aquest dimarts a la sala de plens per commemorar el Dia d'Europa. El també diplomàtic ha exposat al seu entendre els principals reptes que afronta Europa, com ara la desafecció ciutadana, la situació econòmica i les polítiques socials, institucionals i les relacions exteriors i de seguretat. Tot i això, Moratinos defensa l'Europa dels ciutadans. Que evidentemente tenemos que tener unas finanzas saneadas, que tenemos que tener un sistema financiero ágil, un sistema financiero que funcione. Pero si no tenemos economía, si no tenemos producción, si no tenemos consumo, ¿para qué nos sirven tener las arcas del sistema financiero repletas de euros si no sirven para dar satisfacción al ciudadano? Tot i la dificultat que representa per a Europa l'alta abstenció en les últimes eleccions, l'alcalde ha reiterat la seva confiança en la construcció d'una Europa més social. Dependrà de si la política europea vol escoltar i vol servir els ciutadans i ciutadanes d'Europa o rendir-se i sotmetre als poders que estan malbaratant Europa. Els resultats electorals d'aquest diumenge, així com també l'elevada abstenció, diuen algunes coses a qui les vulgui entendre, no des d'una posició partidista ni simplista, sinó des del cor, des de l'ànima del projecte d'Europa. Si la política europea decideix escoltar la gent, tota la gent, la gran i complexa diversitat de la gent que forma Europa, tenim molt de futur per davant. El Dia d'Europa es commemora el 9 de maig per recordar que el 1950 el ministre francès Robert Schuman va fer una declaració del que es considera l'embrió per la creació de la Unió Europea. Des del 2004, Terrassa commemora aquesta data amb un acte institucional obert a la ciutadania i amb la participació d'un expert en temes europeus. Un grup de saxos de l'Escola Municipal de Música ha interpretat l'himne d'Europa, que ha estat llargament ovacionat pel públic assistent.
Després de la moratòria d'un any sense concedir llicències d'equipaments religiosos, l'Ajuntament portarà al ple de demà dijous una modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POUM. L'equip de govern aposta que els centres de culte estiguin en la trama urbana. Ara fa just un any, el govern municipal va suspendre totes les llicències d'activitat i d'obres per la implantació de nous centres de culte. Volia prendre's un temps per planificar un mapa d'equipaments religiosos amb dues premisses bàsiques: que estiguin en la trama urbana allunyada dels polígons i que es reparteixin per la ciutat sense concentrar-se en unes poques zones. El 26 de juny acaba aquesta moratòria i l'Ajuntament ja té enllestida la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, un document que durarà el ple de dijous. Per la implantació de nous centres de culte, la proposta estableix diversos criteris en funció de l'aforament, com l'ample de via i de vorera, la disponibilitat d'aparcament, la proximitat al transport públic o la necessitat o no d'un estudi de mobilitat. També la distància mínima amb altres centres de culte i on es pot instal·lar, des d'una planta baixa d'un bloc d'habitatges per centres de menys de 50 persones fins a un edifici aïllat per un aforament major de 1.500. Nosaltres tenim una ciutat molt compacta, amb carrers bàsicament estrets. Doncs tenim servei públic de transport que cobreix tota la ciutat. Per tant, entenem que com més repartits i d'una mida més idònia, més petit o mitjana, no cal que siguin de 50, evidentment, entenem doncs, fins a 500 persones d'aforament, és una mida que es pot absorbir perfectament, la trama urbana la pot absorbir perfectament. Com més gran és el centre, doncs més problemes de mobilitat genera. Avui hi ha 57 centres de culte distribuïts en tota la ciutat. Dominen el mapa els catòlics amb 27 centres i els evangèlics amb 21. Els 9 restants són d'altres confessions. L'Ajuntament té ara sobre la taula 10 sol·licituds que hauran de presentar projecte respectant el POUM i les modificacions. Són 6 evangèlics, un dels mormons, un de l'islam, un dels testimonis de Jehovà i el trasllat de l'Església Samària. La sala d'actes de Quadrant 4.0 ha acollit aquest matí la segona edició del Premi Secfo Photonic Innovation Award. Aquest guardó és una iniciativa d'Orbital 40 i Secfo Cluster de Fotònica del sud d'Europa per potenciar l'esperit emprenedor en l'àmbit de l'òptica i la fotònica dels estudiants universitaris. L'acte ha començat amb una conferència del director del màster Infotònics de la UPC, Ramon Vilaseca, seguida de les presentacions dels projectes seleccionats i una posterior avaluació per part del jurat. El projecte guanyador ha estat el de Tuaris Fotònics. Aquest projecte s'endú un premi de 300 euros. I més de 3.000 persones han començat aquest dimarts les proves per accedir a 85 llocs de treball eventuals a Ecoequip. L'empresa municipal va rebre 4.218 sol·licituds per entrar dins les borses de treball per a peons i conductors i cobrir feines eventuals, especialment durant les vacances d'estiu durant els propers 2 anys. Les proves que es fan al vapor universitari duraran fins divendres i els aspirants hauran de respondre 60 preguntes de cultura general i higiene i seguretat laboral. Fins dijous faran el test els aspirants a peons que seran seleccionats per a tasques de recollida d'escombraries. Divendres hauran de fer les proves els aspirants a conductors. Aquestes proves per a aspirants seran molt similars, però s'afegiran temes de conducció i seguretat viària. El procés finalitzarà a començaments de juny amb la publicació definitiva d'admesos. Els treballadors escollits començaran a treballar a partir de la segona meitat del mes de juny. Seguim amb més notícies. Aquest 28 de maig se celebra el Dia Mundial de l'Esclerosi Múltiple. A Catalunya hi ha 7.000 famílies afectades, mentre que a Espanya hi ha 40.000 casos diagnosticats. Coincidint amb aquesta jornada, la Fundació Avant, Amics de la Neurologia, ha muntat aquest matí una taula informativa a la plaça Doctor Robert, davant de Mútua, per tal d'explicar als ciutadans què és l'esclerosi múltiple. També durant tot el dia, Avant Rubí estarà a la plaça Catalunya, d'aquesta localitat de Rubí, per informar de la malaltia. L'esclerosi múltiple és una malaltia degenerativa crònica inflamatòria del sistema central nerviós, on la mielina, una substància que embolcalla les fibres nervioses del cervell i de la medul·la espinal, es malmet i forma cicatrius. És a partir d'aquest moment quan poden aparèixer problemes de moviment, alteració de la sensibilitat, fatiga i problemes de visió, entre d'altres deficiències. La Google Glass Experience arriba aquest cap de setmana a Sant Cugat. Aquest municipi serà el primer de l'Estat en estendre l'ús d'aquest dispositiu
abans de la seva sortida al mercat. L'experiència està oberta a tothom i és una primera posada en escena de l'aplicació de Google que Sant Cugat ha estat desenvolupant per a aquestes ulleres tan especials. Els santcugatencs podran provar les Google Glass en primícia aquest cap de setmana. La iniciativa és un primer tast de l'aplicació que l'Ajuntament i l'empresa Soft4U estan desenvolupant per aquest nou dispositiu que arribarà aquesta tardor a les botigues. En la qüestió dels ordinadors wearables, aquests que porto a sobre, heu de pensar que canvia la percepció de les coses. Ara es diu que el cloud és per tota la vida, que el laptop, l'ordinador, és l'últim any i les ulleres és ara. L'aplicació permetrà millorar l'experiència ciutadana i turística de Sant Cugat i manté l'aposta tecnològica de l'Ajuntament. Dins aquesta estratègia social, sociabilitzem la tecnologia, dins l'estratègia econòmica posem aquesta plataforma perquè puguem desenvolupar també econòmicament les diferents aplicacions, i dins l'estratègia ambiental, com us deia, la tecnologia ens ha de servir per tenir més qualitat de vida, per tenir una ciutat de qualitat, una ciutat on es visqui millor. Les Google Glass estaran a l'abast de tothom dissabte i diumenge a la plaça de l'OM. Índia, la farmàcia del món i Aluta continua. Aquests són els noms dels dos documentals que s'han projectat aquest dimarts al Cinema Catalunya dins de la mostra de cinema de Medicus Mundi i Pharmamundi, Salut, Drets, Acció. Aquesta és la 8a edició de la mostra i Terrassa serà l'única ciutat no capital de província que acollirà activitats del certamen. L'activitat arriba a la ciutat de la mà del Servei de Solidaritat i Cooperació i l'ONG Pharmamundi, amb la que el consistori té un conveni per a accions d'ajuda humanitària. Entre les activitats de la mostra s'hi troba l'exposició Pharmamundi, 20 anys treballant per la salut universal. Aquesta es podrà visitar a l'edifici Talés, al número 8 del carrer Sant Ildefons. Moment ja per la informació esportiva. El Terrassa Futbol Club ja ha acabat la temporada esportiva i és moment de fer balanç. Balanç que fa el seu president, Jesús Fernández. Veu positiva la temporada, però demana el suport de la ciutat. Tot i quedar eliminat del play-off, el president del Terrassa Futbol Club ha qualificat la temporada d'excel·lent. També ha agraït el treball realitzat per Miqui Carrillo i demana el suport de la ciutat per mirar més amunt. El Terrassa va quedar eliminat a les primeres de canvi del play-off d'ascens a la segona divisió B. L'ascens no era l'objectiu prioritari, però sí donar un salt de qualitat respecte a la temporada passada i disputar la promoció. Per aquesta raó, el president del club fa una molt bona valoració d'aquesta campanya. Ha faltado la culminación del ascenso, pero para mí la temporada ha sido excelente. Ha sido excelente, hemos cumplido el objetivo que era que el Terrassa siempre tiene que partir con la premisa de estar entre los cuatro primeros y se ha conseguido. Llevamos 12 o 14 años sin conseguirlo. Miqui Carrillo dirigirà aquest dimecres al vespre l'últim entrenament i s'acomiadarà de la plantilla. La relació pràcticament nula entre el tècnic barceloní i el president ha estat clau perquè no continués. En les dues temporades el Terrassa va estar a punt de ser destituït fins en dues ocasions. Tot i això, Fernández li ha agraït el treball realitzat al club. Terrassa hoy día necesita algo más, necesita algo más. Miqui no me puede garantizar eso por su trabajo, o sea, no por dejadez ni por nada, pero él tiene un trabajo, él venía muy justo para el entrenamiento, no ha podido ver categoría inferiores, no ha podido ver nuestro propio fútbol base, entonces nosotros necesitamos de una figura de entrenador que venga, que conozca el Valle, que conozca el fútbol base, que conozca la casa, y lógicamente se fuese cumplido el objetivo de subir a segunda vez, se fuese cumplido esto, la figura de Miqui Carrillo no podía seguir. El president del club agarenc ha deixat ben clar que no es desviarà del plantejament econòmic dels últims anys i ha llançat aquest missatge si es vol veure l'equip més amunt. Nosotros ya le hemos demostrado a la ciudad que nosotros somos capaces de coger y llevar al club donde se merece, pero también necesitamos el apoyo de la ciudad, ¿eh? Al final el equipo tiene que estar donde la ciudad quiera que esté. Si queremos hacer un proyecto sólido y serio, se necesita de que la gente venga desde el empresariado hasta los comercios. Aquest dijous, David Pirri serà presentat i començarà a agafar les regnes de l'equip. Venen moltes hores de feina als despatxos per confeccionar una plantilla que en un principi no hauria de canviar molt respecte a l'actual. Bé, doncs aquestes paraules de Jesús Fernández sobre David Pirri les ha fet aquesta mateixa tarda de dimarts
durant la presentació del nou secretari tècnic del club, el fins ara capità Sergio Montero. Montero, que la temporada vinent compaginarà aquesta nova figura dins l'entitat amb la de jugador del primer equip, confia en mantenir el bloc de la plantilla actual. L'equip de la temporada vinent estarà format per 18 o 19 jugadors amb el reforç del planter. El nou secretari tècnic, que també ha elogiat la figura del nou entrenador, ha assenyalat que agafa molta il·lusió aquest nou repte i espera que sigui un passet més dins de la seva trajectòria professional. Mucho respeto, ¿no? Porque es un club centenario con una proyección espectacular y sobre todo por la confianza que tiene Jesús en mí, ¿no? Para mí es un no es una carga, sino es una ilusión y el poder trabajar sobre todo con todos de la mano. Ya te digo, ayer lo que he hablado con David y con Jesús es que esto al fin y al cabo tiene que ser una familia, ¿no? Y tenemos que empezar por ahí, por la parte de abajo y empezar a trabajar. Nervioso, muchos nervios, pero a raíz de eso también creo que me rodeo de muy buena gente. Empezando por Jesús, por la confianza que ha tenido, siguiendo por muchos directivos y compañeros. Por eso también ha sido una de las labores que David Pierre también confío en él totalmente y creo que puedo hacer muy buen trabajo y sobre todo también de la plantilla, ¿no? Que la confianza que tiene en mí es extrema, ¿no? I males notícies pel bàsquet local. El Club Natació Terrassa ha perdut la categoria i el Sant Pere tindrà una nova oportunitat. El conjunt del Natació s'acomiada de la Copa en caure a la pista del Vendrell en el segon partit de l'eliminatòria. Per la seva banda, el Sant Pere va guanyar el Sant Adrià i ha forçat un tercer partit. El Club Natació Terrassa s'acomiada de la Copa Catalunya i acompanyarà l'Esfèric a la primera catalana de bàsquet. Dissabte, el conjunt que dirigeix Vicente Gómez va perdre el segon partit de la promoció de descens a la pista del Vendrell per 73-71. Una derrota injusta perquè els agarencs van tenir el triomf a la mà. Els dos primers quarts van ser molt equilibrats, arribant-se al descans amb empat a 40. El Natació, però, estava obligat a guanyar si volia forçar el tercer partit de l'eliminatòria. En el segon temps, els terrassencs van sortir a per totes amb Jordi Estilleros i Jaume Sant Andreu amb 28 i 17 punts, respectivament, com a màxims referents en atac. El Natació va arribar a dominar de 12 punts, però els jugadors més determinants del Vendrell van començar a escurçar les diferències. Un rebot capturat pel pivot Miguel, que va acabar amb cistella i tir lliure addicional, va capgirar el marcador i va situar el 73-71 a un segon pel final. L'agarenc Estilleros encara va tenir temps de fer un últim llançament, però sense premi. Partit molt intens per part dels dos equips. Sabíem que l'única opció que teníem de guanyar aquí era el marcador ajustat. Volíem portar el partit al final amb un marcador ajustat i jugar l'últim tram. La veritat és que hem tingut tres vegades que crec que érem 10 a dalt. El que passa és que juguem contra Vendrell, que és un equip amb jugadors de molt talent individual i físic, a més, i llavors nosaltres justament hem patit tot l'any del joc interior, al final un rebot en atac, quedant un segon, i s'ha donat el descens. Qui encara tindrà una oportunitat més per mantenir-se a Copa Catalunya és el Sant Pere Solmania, que va igualar l'eliminatòria en superar el Sant Adrià per 70-67 al Casal. Els de Xavi Camacho van fer un gran partit, especialment en la faceta defensiva. Van anar sempre per davant, tot i que els visitants, des de la línia de triple, van anar donant emoció fins al final. La clau del desenllaç final va recaure en el tir lliure, on el Sant Pere va fer millors números que el seu rival. El tercer partit de l'eliminatòria serà aquest dissabte, a 8:15 de la tarda, a la pista del Sant Adrià. Us parlem de la Festa Major de Terrassa i d'algunes novetats en el pregó que presentarà aquest any. 6 nens pronunciaran el pregó des del balcó de l'Ajuntament. Els infants són dels clubs de lectura infantil de la ciutat i seran ells els encarregats de triar el millor text. Aquesta iniciativa vol fer una Festa Major més participativa i alhora apropar-la a tots els ciutadans. Els infants seran els protagonistes del pregó de la Festa Major i és que seran ells qui el pronunciïn el proper 4 de juliol des del balcó de l'Ajuntament. El tret de sortida aquests dies de festa anirà a càrrec dels 6 nens o nenes participants en els clubs de lectura infantil que s'han desenvolupat al llarg d'aquest curs a les biblioteques públiques de Terrassa. Sota el títol Tinc un somni, els infants hauran de realitzar el text del pregó. Això serà entre finals de maig i principis de juny a totes les biblioteques de districte. En elles s'oferirà una sessió especial del grup de lectura adreçada a tots els nens que vulguin participar-hi. Seran els mateixos nens i nenes els que triaran la millor proposta, una per cada biblioteca. De la mateixa manera, es triarà un infant per cada club de lectura, que serà un dels encarregats de llegir el pregó.
Durant aquest any, 123 nens han participat en aquests clubs, tots ells amb edats compreses entre 7 i 13 anys. Durant els dies de festa major, tots els treballs estaran exposats a l'atri de l'Ajuntament. Amb aquesta iniciativa es vol fer una festa major més participativa i apropar-la a tots els ciutadans i ciutadanes. No deixem les notícies relacionades amb l'àmbit de la cultura perquè els Amics de les Arts va acollir ahir al vespre la presentació del primer llibre del poeta barceloní Ernesto Fraterola. Endo Mármol, així es titula aquest llibre. Condensa a les seves pàgines la personal mirada de l'autor sobre la realitat i la seva pròpia existència. Els poemes inclosos es van escriure entre gener de 2011 i maig de 2012. Segons ha explicat l'autor, Herido Mármol és un poemari sobre la pell i un intent de passar comptes amb el passat. Ernesto Fraterola va estudiar filologia hispànica i és redactor i corrector en diversos mitjans. Va ser premiat en el concurs literari de Nou Barris a Barcelona l'any 2010. I la sala d'art del Centre Cultural El Social s'anomenarà Els Suris. La Junta Directiva ha aprovat a canviar l'actual nom de la galeria pel de sala d'art El Suris, en reconeixement a la tasca desenvolupada al Social pel Suri i en record per la figura de la Suri, recentment desapareguda. Ens acomiadem avui amb l'exposició que es pot veure fins al dia 5 de juny a la sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. És la mostra titulada Dos Almes, del pintor Miguel Gallego Serra. Dos Almes recull l'obra de l'artista en els últims 4 anys, on s'endinsa en un estil figuratiu i personal que constantment evoluciona a causa d'inquietuds i esdeveniments vitals que influeixen des de la temàtica fins al color. Amb les seves obres i amb aquest tema musical Holly, tanquem edició. Tornem aquesta tarda amb més notícies aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i a la xarxa per internet, a terrassadigital.cat. Bona tarda.